vam portar la nostra filla a urgències perquè pensàvem que tenia un encostipat fort i, clar, en realitat, doncs, quan ens van dir que era diabètica de tipus 1, en aquell moment, clar, és un xoc, perquè ni saps ben bé encara què és la diabetis, vull dir, ho relaciones amb gent gran, ho relaciones amb obesitat, ho relaciones amb mals hàbits alimentaris, i en aquest cas no té res a veure, vull dir, és una malaltia autoimmune que no se sap encara per què es desenvolupa en algunes persones. Sí que hi ha una predisposició genètica, però res més. Amb una nena de 3 anys pots explicar el que ella pugui entendre, no? Et sorprendries perquè entenen molt més del que pensem. Bàsicament, el que li expliquem és que ella no és diferent. O sigui, ella no té res de diferent. L'única diferència entre el papa i ella, o la mama i ella, o el tete i ella, és que ella té un pàncreas que és gandul, per dir-ho d'una manera, o que està adormit. Vale? Llavors, per això se li ha de posar insulina, perquè el seu pàncreas, no, com està una mica adormilat, doncs no fa la insulina que necessita el seu cos, que tots necessitem, que produïm de manera natural i que, en canvi, ella no ho fa. Per això li hem de posar res més. Ells estan per sobre de la nostra visió, diguéssim, més incapacitant, i, òbviament, se n'en surt perquè és el que ha de fer. Vull dir, té 3 anys, té tota la vida pel davant.